Aquest projecte, Roy G, que us presento, jo fa temps que la veritat vaig pujant per alguns escenaris, però en un àmbit totalment diferent. I aquest projecte surt d'una sotregada, d'un col·lapse que bé, vaig tenir la mala sort o també la sort, depèn com t'ho puguis mirar, hi hauria moltes mirades. En el seu moment m'ho vaig passar molt malament, però un cop passat, a tot el passat, m'he adonat doncs, que això, com sempre, és un curtiment. I va venir després d'una malaltia, una llarga malaltia, que em va tenir a l'hospital un temps, i jo em vaig anomenar el col·lapse. Vaig començar a buscar moltes maneres de com podria donar justificació doncs, a aquesta malaltia. I la veritat és que és multifactorial, però sí que és veritat que va ser una oportunitat doncs, per mirar cap a dins. I arrel d'això va sortir doncs, aquest cantautor que avui teniu aquí sobre l'escenari. Us presento el Picaparet. Mira, avui no he posat la maquineta perquè anàvem tots molt justets de temps, però us demano, sisplau, que em feu uns coretes. No em direu que la qualitat no és contrastada per aquí al mig del públic. Val, necessito que... Jo dic, un, dos, tres, Picaparet. Un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, Picaparet. Ja. Un, dos, tres, Picaparet. Un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, Picaparet. Un, dos, tres, ja. I si jo poso pausa? Bé, és que amb la màquina, a vegades porto una màquina, una loop que em gravo jo mateix i poso pausa i encenc, Si jo faig un, dos, tres, Picaparet. Un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, Picaparet. Un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, Picaparet. Un, dos, tres, ja. Molt bé, el Miquel. Un, dos, tres, Picaparet. Un, dos... Si poso pausa i... No, pause, he dit pause, Fantàstic. Això va ser una persecució. Un, dos, tres, Picaparet, per qui té persecucions amb si mateix. Quan jo faci així, engegueu. Un, dos, tres, sé que em vols deixar el cor fred. Un, dos, tres, deixa'm tornar a agafar l'e. Un, dos, tres, si juguem a picar paret. Un, dos, tres, quan em giri et quedes quiet. Un, dos, tres, pica paret. Un, dos, tres, ja. Un, dos, un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, pica paret. No pareu. Un, dos, tres, Picaparet, no pareu. Un, dos, tres, ja. Hi ha un home que es passeja amb el cap desdibuixat. Diu que busca entre les brases un fil que s'ha trencat. Trencat quan no cedia d'un nus petrificat. La voluntat ja no volia fer-li més caritat. Caritat d'un gran calçasses que s'anava fallant. Que pensava i que media el que els altres pensaran. Pensava i es pensia i s'anava endotant. Els pardals van fer maletes, la tardor el va despullar, el va despullar, el va despullar. Què li va passar, què li va passar? Que els ploms li van saltar. Es va quedar a les fosques i la por el va incendiar. Què li va passar, què li va passar? Les preguntes van canviar. Va morir a mitja cançó i es tornar. I es tornar un mirall trencat. Un, dos, tres, deixa'm tornar a agafar l'e. Un, dos, tres, sé que em vols deixar el cor fred. Un, dos, tres, quan em giri et quedes quiet. Un, dos, tres, si juguem a picar paret. Aquell home ara corre amb el cor fos a la mà per no fer una tremolla pujat dalt de la nòria, nòria d'una fira d'autòmates parlants i parlen d'una rifa que potser li tocarà. Tocarà fotre's metzines, jugar, tocar i parar. L'elixir de la nova vida diu que potser guanyarà, guanyarà perdent el nord i el fetge intoxicat i posant en quarantena el que havia pensat, el que havia estimat, havia estimat.
passar, què li va passar? Que els ploms li van saltar. Es va quedar a les fosques i la por el va incendiar. Què li va passar, què li va passar? Les preguntes van canviar. Va morir a mitja cançó i es tornar. Es tornar un mirall trencat. Un, dos, tres! Quan en Giri ja no hi és! Una persecució per acabar-se trobant un mateix.